hi ha com tot un canó, hi ha penya-segats, una amb cascades, els altres amb vistes només, el Pinnacle Rock que vam veure ahir. Està una mica emboiradet ahir. Jo no ho explico molt bé, per què m'ho estàs explicant? La ruta panorama és una cosa que jo, si hagués de fer una altra vegada, no la faria. Benvinguts al Kruger. Què us podem explicar d'aquesta experiència del Kruger National Park? Vam començar pel nord, que és la zona on en principi hi ha menys animals, i els 2 primers dies vam disfrutar moltíssim. Moltes manades d'elefant, 2 rinocerons, hipopòtams, peixos gat, tortugues, cocodril, zebres, nyus... 2 rinocerons. Sí, els 2 rinocerons ja ho havia dit. Però digue-ho. 2 rinocerons. Estupendos. Per cert, aquí els hi tallen la banya perquè no el vulguin caçar. Bon dia. Espera que està tort, això. Aquest matí ens hem aixecat, però ho hem fet fatal. Bueno, s'ha de viure una mica de desgavell aquest matí. Sí, i llavors hem començat molt tard. El sol ja està una mica massa alt i no estem veient res. Però, ja sabeu, això en un moment pot canviar. Ahir vam arribar a un campsite que es diu, com? L'Etava? L'Etava, no? Nosaltres creiem que si heu de venir a acampar no cal reservar, perquè hi ha molt de lloc. O podeu reservar, vull dir, el dia anterior. Ah, vale, no que no reservin mai. Però vull dir, és que és gegant, i no és dels més grans. Hi havia molta gent i sobrava la meitat de lloc, encara. Sí. Nosaltres mateixos. És molt gran. Està molt bé, dutxes, lavabos, té una zona com una cuina comunitària, no? Sí, cuina comunitària i a més hi ha una zona per rentar roba, 4 o 5 rentadores... Molt guai, molt bé. Guai. Llavors vam tirar cap al sud, brutal, absolutament brutal. Tot era herba seca, però clar, allà és zona de lleons. De fet, aquest matí se sentien lleons i hienes. Ha estat molt bé. Ja tenim el nostre primer lleó del Kruger. Només veus estaven allí, era una parella de joves i estaven encaramelats. Sí, de sexe en viu. Elefants, moltíssims elefants. Super a prop del cotxe. Molt guapo.
Zero cobertura. Zero. Als campaments no hi ha. Una vegada vam travessar aquesta zona del Satara, aquí és quan va començar una mica el drama, perquè realment no hem vist res. Quan dic res no vol dir que no hem vist res de res, però hem vist molt poc. El matí està sent molt dolent. Moltíssims elefants, però una cosa increïble. Nosaltres pensàvem que a Botswana n'hi havia molts. Déu-n'hi-do els que hi ha en aquesta zona del Kruger. Els elefants és el que més ens agrada. Nosaltres, per cert, vam fer la Wildcard. La Wildcard és una targeta que et pots fer per entrar a moltes atraccions de les que hi ha aquí a Sud-àfrica. Ja posem l'enllaç i us mireu si us interessa o no. En el cas de la gent com nosaltres, que és internacional, t'has de fer obligatòriament la Cluster International. Si és parella val 290 euros? 290 euros, sí. Heu de calcular el que val les entrades. Si heu d'estar una setmana no us valdrà la pena. La Wildcard dura un any, o sigui que si tu t'has d'estar aquí viatjant llarg, surt a compte seguríssim. Què us aconsellem en el cas de que vingueu aquí 5 dies? Jo crec que és el mínim que pots estar aquí al Kruger, entre 4 i 5 nits. Sí. Jo penso que hem tingut mala sort i no hem vist animals, perquè en teoria al sud és on n'hi ha més. Nosaltres el que vam fer va ser entrar pel nord, per Phalaborwa. Sí. Llavors vam acampar la primera nit a Letaba. Vam acampar a Letaba, un lloc molt recomanable, tant per fer càmping com per si voleu un xalatet d'aquells. I de veritat està molt bé. Hi ha cuina i em sembla que fins hi havia unes rentadores. L'altre. Després vam passar al següent allotjament, era el Satara. També ens va agradar moltíssim. Molt maco, molt ben preparat, netet, perfecte. A més, jo aquí estaria 2 nits. Cadascú faci el que vulgui, però jo estaria 2 nits, perquè és el lloc on vam veure lleons al voltant, vam veure hienes, molta fauna, molts zebres, molts nyus, molta quantitat de fauna. Vam anar més al sud, al Lower Sabi, una autèntica porqueria, brut, mal mantingut, els llocs de càmping molt lletjos, el xalet o digue-li la cabanya, digue-li com vulguis, molt justet, molt petit, res. Desaconsellable total. En lloc d'anar al Lower, jo us aconsellaria anar al Crocodile Bridge, si podeu, perquè està molt més bonic. Aquí no ens vam allotjar, però sí que vam anar a veure'l. Està molt més bonic i hi ha molt més animals. Hi ha molt més animals, sí. I llavors, l'última nit l'hem passat al Berg am Dal. Molt xulo també. Preciós. O sigui, és el millor càmping que hem vist a tot el Kruger. Sí. Home, el Crocodile també, El Crocodile també era de l'estiu. Però de veritat que aquest té com un trall que pots fer caminant pel costat de la tanca i ara no perquè està sec, però quan hi ha aigua segur que hi ha un munt d'animals que passegen per allà a veure aigua i això. És molt bonic. El restaurant està molt bé. Els preus són un pèl cars, però no és exagerat. No sé, perquè us feu una idea. Una hamburguesa te costa 6 euros, 7 euros, hamburgueses. 140 rans que són 7 euros. És una mica car. Vaig menjar una torrada que valia 4. La gasolina dins del parc també és una mica cara. Poseu tota la que podeu. Però n'has de posar, és igual. El dièsel val 22 i a dins val 24 i pico. O sigui, són 2 rals i pico de diferència. I una altra cosa que trobem imprescindible, comprar el plànol. Nosaltres no aconsellem comprar el que és el llibret, a no ser que el voleu per record o el que sigui, perquè els plànols estan com a trencats i costa una mica de mirar-te'ls. En canvi, venen el que és el plànol, val només 50, l'altre val 100, i va molt bé per veure totes les rutilles que pots agafar, que amb un cotxe normal es pot fer tot, absolutament tot. Per què? Perquè els caminets està prohibit entrar, amb el qual és igual portar un 4x4 que portar un cotxe normalet i corrent. Clar, una altra cosa a tenir en compte
és que no hi ha molts espais de picnicària. T'has de preparar una mica la ruta per tenir una picnicària al mig o per menjar algú precàriament al migdia i després ja arribar a l'allotjament i sopar. A tots els lodge, a tots els campsites, hi ha una zona que estan al només entrar al costat de la recepció, que és una zona de pícnic. Encara que no ho posi, perquè a vegades no ho posa, però hi és. Tauletes ben cuidades, amb la seva ombreta, el seu lavabo, molt bé. I allí pots seure i està bastant xulo. No és com a Etosha, desastrosos. Una última cosa, aquí hi ha dos targetes que pots comprar a Sud-àfrica, la de Vodacom i la de MTN. Nosaltres vam comprar la de MTN, perquè ens van dir que era millor. Al càmping de Satara no vam tenir cobertura. A més, no els hi funcionava la wifi. Vam estar més de 2 dies sense connexió a internet. Aquí el Kruger és molt precari, dic perquè això a vegades és important. Tot i això, ho hem disfrutat molt. Ara ens n'anem cap a Eswatini, l'antiga Swazilàndia, i ja us ho explicarem. Gràcies per veure'ns. Ja som a Eswatini. Ja som a Eswatini, l'antiga Swazilàndia. Però l'entrada posa Swaziland. Sí. Encara. Sí. Ara ens n'anem directes en aquesta vall i a veure si trobem allotjament perquè no en tenim cap de reservat. Els nostres amics estan tensos, però nosaltres no. Però nosaltres estem com sempre. Els molesta perquè no se'l treuen. És com un túnel de la lava. Ara no la veiem, Mira, està davant. No sé exactament quina mona és. Vale, ara on passem nosaltres més o menys està cap a la dreta. A veure si la veiem. Ah, no la veiem ja. Què podem dir d'aquest parc nacional, Noé? És un parc nacional petit, tenen com 4 zones. Hi ha una restringida, que és la dels lleons, i la del centre, que és on està el lodge i càmping, que és el que es porta aquí. I on es concentren tots els rinocerons que tenen al parc. Va, està molt bé perquè els veus segur. Sí. Bueno, molt a prop, és molt xulo. A més, us aconsellem que si feu càmping no us reserveu amb antelació, sinó que aneu directament perquè costa la meitat. I hi ha molt d'espai. I hi ha moltíssim espai, no sé jo, però si estem al mes d'agost, a no ser que sigui el desembre, al Nadal, que es veu que és quan és l'època més alta, jo no reservaria. Molt bonica l'experiència dels rinos, Molt. però si voleu veure altres animals, oblideu-vos. Girafes, Girafes també hi ha bastantes. però ni elefants, ni lleons, ni res de res. També s'ha de dir que és molt barat, o sigui, val 5 euros, no? O menys. Menys de 5 euros l'entrada en aquest parc. I també entra en la Wildcard. Que per veure els rinos ja val la pena. Clar, claríssimament. I ara ha arribat aquell moment de fer el resum d'Eswatini. Un país molt petitet, dins de Sud-àfrica. Ara us posarem una mica els habitants i la superfície, perquè sapigueu el nivell de com està el tema. Una
monarquia absolutista on hi ha un rei que té unes quantes dones i no sé quants fills i té molts diners, però el país sembla que s'està desenvolupant i molt. El país està molt bé. Quan vam entrar aquí a Eswatini vam pensar, ui, tornarem a patir una davallada. I no. És com Sud-àfrica. Veiem aquí una industrialització del conreu i de tot. Està ple d'empreses, de fàbriques. Les extensions de boscos per fer fusta. Són com vivers, talen uns i estan replantant uns altres. Gent treballant. No veus gent allí tombada a la Bartola. És que les carreteres estan superbé. Després tenen el tema dels parcs, que també és un tema que desenvolupen. Hi ha diversos parcs nacionals i després hi ha diverses reserves que també estan molt bé. Són reserves de caça o reserves que també pots visitar Reserves naturals, sí. com a turista només per gaudir de l'espectacle dels animals, no cal matar ningú. És interessant de venir aquí dins per veure una mica la cultura. Vam anar a fer una visita cultural del poble de Mantenga, que ens van fer unes danses, que es veu el poble com estaven organitzats, les cases tradicionals i com s'organitzaven les famílies, diguéssim. I la veritat que va estar molt xulo. Molt xulo. Molt bé de preu i molt xulo. Perquè costa uns 7 euros i això. I el que ens va agradar més és que nosaltres pensàvem que seria una cosa molt turistada. I realment és una cosa molt turistada. Però de preservar la cultura ancestral, perquè vam veure un grup de coles que anaven a veure l'espectacle. Bueno, si hi havia 150 persones dins, la meitat eren turistes, però és que l'altra meitat eren nens. La gent la veus sana. L'aspecte de la gent és una mica diferent i tenen algunes paraules d'aquestes que fan espetecs amb la llengua. I això també és molt curiós, perquè això només ho havíem vist a la part de Namíbia i a Botswana, a la part nord de Botswana, que són els San, i tenen aquesta llengua que... Claquegen abans. Sí, que claquegen, exacte. Un país molt fàcil, la frontera superfacileta. Bueno, és un lloc